Primer de tot, òbviament, agrair a la Fènix que ha muntat això. Des del principi jo crec que, el primer que els vaig dir quan vam fer el grup de Telegram era que, de veritat, i a nivell personal, em sent amb una responsabilitat molt gran d'estar al costat de gent que és tan reconeixible i tan important, jo crec, per a la cultura i la política a València, que jo crec que és perfecte. Jo crec que representa molt bé allò que anem a tractar durant aquesta xerrada. Aleshores vaig a presentar-los primer de tot. A la meva esquerra està Anaïs Florín, que és artista, però també és activista. Sobretot la seva obra té molta a veure amb la defensa del territori. Porta un projecte increïble, xulíssim i inabarcable, que és a hores d'ara, en la que està catalogant l'arxiu d'aquestes lluites del territori, un arxiu molt ample, molt divers i això. Però també ha exposat en galeries com de Liminal en València i si voleu saber un poquet més d'ella, jo crec que és molt representatiu i és molt interessant la conversa que va tindre per al llibre Posar el cos, volum 1, que és un llibre molt guai que parla de la defensa de l'activisme i en la que ella participa. Després tenim al seu costat a Débora Ecoca, que és gestora cultural, però també és escriptora, forma part del projecte United Minds, que jo crec que és inèdit a Espanya, que és un projecte editorial i també de distribució de llibres de cultura afro, estic dient-ho bé, no? I ha coescrit llibreria, exacte, i també és un espai, jo crec que on s'ha fet més coses que llibreria, i ha coescrit el llibre Afroutopia, una història d'amor propio. Al seu costat tenia a David Segarra, que és documentalista, sobretot, i també parla d'arrels, de defensa del territori, de natura, d'aquesta història que ens pot contar què som ara mateix, i entre els documentals que ha fet i que són molt reconeixibles és No s'apaguen les estrelles, que crec que és el documental que anem a veure després, i Savis de l'Horta, però molts més, en realitat. I finalment tenim a Xavi Sarrià, és músic, crec que tots coneixem a Xavi Sarrià, òbviament, va formar part del projecte d'Obrim Pas, i ara d'un camí en solitari, i fa uns mesos va llançar el seu segon disc en solitari, que és Causa, i té un concert a Sueca, així que ha vingut de la prova de so així i després torna per a fer el concert. Així que gràcies, Xavi, per estar així. Jo soc Álvaro de Vis, soc periodista del diari Cultur Plaza i vaig estar així fent preguntes, que és el paper que m'agrada més, en realitat. Anem a parlar de cultura i de política, però David, en aquesta antropologia, en aquesta investigació que fa normalment dels arrels, ens ha sorprès en contar-nos, en ficar-nos un poc en context, no només de la taula, sinó del lloc on estem. Aleshores, primer volia que parlara ell per a que ens ficara un poquet en context de l'espai en el que estem vivint això. Contant, David. Bé, moltíssimes gràcies. De veritat, moltíssimes gràcies a la Fènix. No es viu ni es veu tots els dies que se reunim tanta gent per a debatre, així en el cor del país, en la muntanya, aquí dalt, en un món en el que tot se'n suposen en contra, no? En un món on no se vol que reflexionem sobretot en col·lectiu, que ho estem fent. Gràcies també a tots vosaltres i a totes vosaltres pel vostre temps, de veritat, és el més preciós que tenim els éssers humans, és el més important que tenim, o sigui que moltíssimes gràcies per estar aquí. També, personalment, vos demanaria que si podeu apagar els mòbils i no utilitzar-los mentre fem la xerrada, que sí, és superimportant el que teniu que fer, si podeu eixir, per a poder focalitzar-nos. Això ja és una demanda personal, que podeu fer o no, però a mi m'agradaria. I crec que era important també començar esta xerrada i també les jornades explicant una miqueta on ens trobem, perquè moltes vegades en la cultura o en la societat moderna se movem, és tan fàcil desplaçar-se que al final acabem sent turistes. Nosaltres mateixos acabem sent turistes del nostre propi país a vegades. Estem en llocs del nostre país que no saben ni les seues arrels, ni la seva història, ni què volen dir, ni què ha passat.
I justament és el que en aquestes jornades volem evitar i per això estem, per a reflexionar i per a aprendre en col·lectiu. La veritat és que estem en una terra extraordinària. La terra de la comarca de la Canal de Navarrés és un lloc extraordinari, un lloc de cruïlla, és un lloc que és simbòlic i és paradigmàtic de tot el que és el País Valencià i de tot el que s'ha viscut aquí. Jo crec que l'aprendre a respectar la terra com a tal, no en abstracte sinó en concret, crec que ho vaig començar a interioritzar arran de conèixer a les dones de l'Horta de la Punta, de com vivien realment arrelades a una comunitat de gent de terra, i després me recordo una frase que va dir que em va comentar el Vicent Martí, el llaurador, quan treballàvem amb ell en l'Horta d'Alboraya, i és que el més important que li havia ensenyat sa mare és que la terra és sagrada. I quan deia això no es referia a algo abstracte, algo espiritual simplement, sinó algo molt concret, molt material. La terra és físicament sagrada. Esta terra on estem ara va ser terra íbera. Direu, com tota la península, com gran part de la península mediterrània. Sí, però cal recordar-ho. Aquí n'hi ha un poble íber, que es diu el Cerro de Lucena. Esta comarca també se coneix per produir oli d'oliva. I direu, oli d'oliva? Normal, com tot arreu. L'oli d'oliva d'aquí, sobretot, ve del segle XX, però cal recordar que l'oli d'oliva va arribar a la nostra península ibèrica fa molts mil·lennis, no precisament amb els romans, sinó amb els fenicis. Per què amb els fenicis? Perquè els fenicis de la terra de Canaan, el que és avui en dia Líban i Palestina, és on va néixer el cultiu d'oli d'oliva. Són coses que donem per sabudes i realment normalment no les sabem, però cal recordar-les. Va ser Roma, evidentment, va ser part de l'imperi romà i al ser part de l'imperi romà es va connectar una altra vegada de la terra de Canaan a la terra d'Ibèria, va estar connectat. I després, en el col·lapse de l'imperi, passen els visigots i se converteixen a l'Àndalus. Per això, moltes de les alqueries i dels termes de la contorna tenen noms com Albalat, Benamil, Benacancil, Benialí, Faraquat. Després, en la conquesta catòlica, va haver grans combats en aquesta terra i els nadius, la gent no cristiana que n'hi havia aquí, que eren els ibers romanitzats primer i arabitzats després, ens van deixar el que és el castell d'Enguera. Un castell d'Enguera que és d'època almohade, que és d'època andalusina. Jaume I, quan va conquerir aquesta terra, li la va entregar a uns aliats seus del feudalisme, que era l'ordre religiosa militar castellana de Santiago. Va ser la gent que se va encarregar de dominar això. Però els colons que arribaren aquí eren aragonesos. No eren ni catalans ni castellans, eren aragonesos. Per això, la part interior del País Valencià, concretament la Canal de Navarrés i moltes altres, són de cultura aragonesa originalment i per això són castellanoparlants. De fet, este lloc, abans de dir-se el teular, se deia el Tejarico. El Tejarico, que és, òbviament, aragonès. És el castellà aragonès. I si aneu al poble d'Anna, aquí al costat, que Anna vol dir Janna, vol dir paradís en àrab, allà te diran que te conten un mite, una llegenda, que quan Déu anava repartint les llengües pel món, quan arribava a Anna i a la Canal de Navarrés se li havien acabat les llengües. I li va dir, parleu com vulgueu. Y me van a decir, la gente ya me va a decir, aquí hablamos una mezcla de castellano, de valenciano y de árabe. Aquí hablamos como nos da la gana. I això, que és la cultura popular, el mite i la llegenda, en la pràctica, Sánchez Warner explica que el castellà de la Canal de Navarrés té un 30% de valencianismes. 30% de valencianismes. Moltes vegades ho veiem sempre des del nostre costat. Oh, els castellanismes. Sí, però és que el castellà també té valencianismes. En el cas de la Canal de Navarrés, fins a un 30%. Per a no estendre molt més, simplement recordar que aquí van passar coses extraordinàries i terribles. Per exemple, 3 segles després de la conquesta, Felipe II va prohibir la llengua, la cultura i la música àrab, andalusina, la de la població nativa, la va prohibir. I en 1609, un altre Felipe III, va expulsar a tota la població nativa no cristiana, la va expulsar, els antics ibers romanitzats i arabitzats, els va expulsar a Àfrica. Però és que un segle després, un altre Felipe V, va començar a derrotar el Regne de València i de la Corona d'Aragó aquí al costat, Almansa. Almansa la tenim aquí al costat al ponent.
I al nostre orient, al nostre xarc, al nostre est, està Xàtiva, la socarrada, la que se va cremar, d'on ve això. És a dir, tot està interconnectat. Per això és important estudiar una miqueta les arrels, el context, l'etimologia, la toponímia, perquè una de les coses que ens han furtat més importants no només és la memòria, sinó fins i tot ens han furtat la capacitat de desxifrar-nos, d'entendre i de saber d'on venen els nostres noms. Què vol dir València? Què vol dir Alacant? Què vol dir Enguera? Què vol dir Anna? Què vol dir tot això? Aleshores, esta memòria, per molt que hagi sigut prohibida per Felipe II, Felipe III i Felipe V i Felipe VI, la tenim viva. Això jo crec que és la clau del concepte de la Fènix. El mite de la Fènix és justament això, que és una au mitològica que, per cert, com a curiositat, us diré que l'escut oficial del municipi de la ciutat de Gaza és l'au Fènix. L'au Fènix és un símbol que el que representa és justament això, la capacitat de resiliència, de resistència, de renaixement que tenen les nacions, els pobles i les societats. Inclús la terra física, té aquesta capacitat de cremar-se i regenerar-se la natura. I jo crec que és un poc el que estem fent aquí, no? Debatre per a poder regenerar-nos, per a poder renaixer i per a poder aprendre una miqueta. En definitiva, la història del lloc on estem, Navalón, Enguera, Anna, Canal de Navarrés, és un gran símbol de justament el que és la història valenciana, un conjunt de pas, de substrats, de civilitzacions que van sumant-se, que van incorporant-se i que van multiplicant-se. Nosaltres som, si volem, hereus i hereves de tota aquesta llarguíssima tradició de civilitzacions, de cultures, de patiments i també de sabieses i de resistències. I en tot això també hi ha un fil roig, que és aquell conflicte que mai és de civilitzacions, sinó que sempre és de classe, que és dels opressors i els oprimits i les oprimides. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies, David. Com a conclusió, anem a ficar com a norma no fiar-nos de cap persona amb poder que s'anomena Felipe, val? Ni tan sols si el seu cognom és González en vez d'un número, tampoc. Bé, anem a començar a obrir la taula amb certes qüestions i tots quatre sou creadors, tots quatre n'hi ha una dimensió política molt important i la primera pregunta potser és molt naïf, és molt superficial, però jo crec que és molt interessant perquè tots creem des del principi, des de la nostra infantesa, creem, escrivim, etc. A mi m'interessa que si pogueu fer un poc de memòria el moment en el que vosaltres vareu fer clic i vareu trobar en la creació artística una ferramenta política, quan el que estàveu creant podia ser una ferramenta per a fer un món millor o per a remoure consciències, no? Qui vol començar? Anaïs? Hola, soy Anaïs. Un poco también sumarme a las gracias por la invitación y el bonicor del evento que es como muy guay encontrarnos a finales de verano con todo el calor y el abismo de septiembre que está ahí acechando y estas cosas, ¿no? Que estoy muy agradecida de estar aquí. En cuanto a la pregunta, yo soy artista visual. Entonces, llevo dedicándome a eso, diría que me he formado en la facultad, pero no creo que en la facultad estuviera dedicándome a eso, sino que evidentemente, eso sucedió por un interés desde pequeña, no sé qué, tal, clases de pintura. Y entré a la facultad y como que sí que empecé a producir como una cosa muy, muy personal y sin mucha... no lo percibía yo con mucha proyección política, pero hubo como una cosa, ¿no?, de que este clic se dio un poco también en un momento en el que
ya iba como empezando a producir proyectos y también iba afianzando un proceso de politización, ¿no?, a través de los círculos militantes, que bueno, ¿no?, o sea, que digamos que hasta ese momento no se habían cruzado esas dos esferas de mi vida. Y nada, y un día, es una anécdota tonta, o sea, fue con la excusa de un ejercicio de clase, estaba haciendo el máster de producción aquí allí en Valencia, y nos pidieron un trabajo sobre Benimaclet. Y entonces era como una cosa muy rápida, en plan de hacer una pieza de vídeo de un minuto máximo sobre Benimaclet, ¿no? Y entonces yo tenía como curiosidad, siempre había tenido como mucha curiosidad por esto de las infraestructuras, las carreteras y como la distribución territorial, y entonces quedé con una amiga mía, Ana, que se ha criado en Benimaclet de toda la vida, y quise como preguntarle sobre qué es lo que había antes de la Ronda Nord. Entonces hicimos como es una cosa como un borrador de planos, y la idea era que su voz en off estuviera en el vídeo, ¿no? Entonces hicimos una primera grabación sin prepararlo, en plan de, venga, Ana, ¿qué recuerdas de antes de la Ronda Nord, cuando eras pequeña y tal? Y entonces como que empezó a hablar y de repente dijo, hostia, es que no me acuerdo de cómo era esto, ¿no? Entonces fue como, hostia, qué fuerte, ¿no? Porque, o sea, nosotras somos del 87 las dos, o sea que la Ronda Nord es al principio de los 2000, que tampoco es una cosa ultra lejana en el tiempo y en el imaginario que es propio. Y entonces era como de, hostia, qué fuerte es este poder que tienen las infraestructuras físicas para tener un impacto en el imaginario, ¿no? En lo que es intangible, ¿no? De cómo. Y claro, cuando te pones a hurgar ya te das cuenta de que es lo que permite que el mecanismo funcione, ¿no? Entonces, ahí, pues a raíz de eso hice una primera intervención que consistía, que de hecho es cuando conocí a David, en encolar unas fotografías de lo que había antes de la Ronda Nord y de una foto de un proceso de oposición que había en el momento de la construcción en unas vallas publicitarias en la Ronda, ¿no? Y ahí, claro, el clic fue de que la respuesta fue súper interesante, porque de repente era una práctica, era como una intervención artística, pero que tenía como una respuesta social muy fácil de rastrear y desde luego que dialogaba con las personas de las que estábamos hablando. No era como cuando estás en una galería y sucede algo en una galería, pero está como todo muy, muy disperso, ¿no? Entonces fue como, o sea, que no es que consiguiera nada en impacto, pero fue como de, vale, recibir algo. Esto puede esto puede generar cosas, ¿no? Entonces fue un poco este es el clip. Débora. Pues bueno, en primer lugar, muchas gracias por toda esta organización. La verdad es que es un lugar extraordinario, ¿no? Me gustaría poder quedarme, pero bueno, me ha gustado mucho conocerlo y gracias por toda la organización, ¿no? Creo que estos espacios son súper importantes, ¿no? Como comentabas, porque todo nos indica cómo a separarnos, además después de todo esto de la pandemia, tal, parece que está costando y creo que son espacios de convivencia súper necesarios, así que enhorabuena y por supuesto gracias por la invitación. La verdad es que cuando me invitaron a hablar de cultura dije sí, directamente, ¿no? Porque muchas veces me encuentro con una problemática que creo que luego saldrá en algún momento, ¿no? Que pasa en estos espacios, pero bueno, yendo un poco a la pregunta. Para mí, cuando me di cuenta, pues ahora hacía un poco retrospectiva y para mí fueron varios pasos, ¿no? Porque, bueno, digamos que yo siempre he sido como soy, obviamente en un lugar donde no se acepta que yo sea como soy y sea de donde soy, ¿no? Entonces, sí que hay cosas que he llevado toda mi vida, ¿no? Esto de, bueno, ¿de dónde eres? No, de aquí. No, pero ¿de dónde? No, pero de verdad. Pero ¿y tus padres? ¿No? Y es como también que yo creo que esta reivindicación, o sea, hasta cierto momento que soy pequeña, quizá esa pregunta la responden otros, ¿no? O me empiezo a dar cuenta, pero ya hay un momento en el que yo me empiezo a centrar más en mi identidad y de hecho para mí un paso grande a nivel identitario fue viajar a mi papá es de Guinea Ecuatorial, entonces viajar allí como que me abrió los ojos de muchos motivos. Y de hecho para mí todo esto, o sea, como mi historia de conciencia empieza un poco a través del pelo, lo cual nos pasa mucho a las mujeres afro, porque bueno, pues hay como un estigma en la sociedad encima de eso y como yo digo, ¿no? Si no te puedes aceptar por fuera, pues por dentro ya es como mucho más difícil, ¿no? Y con lo difícil que ya son ciertas edades y encontrar tu identidad a todos los niveles, pues bueno, esto se suma un poquito más. Y a mí me hizo este clic, sobre todo el ir a Guinea y ver que nadie llevaba su pelo natural, ¿no? Ninguna mujer, sino eran niñas muy pequeñitas o abuelas muy, muy mayores, ¿no? Y esto me hizo como ese clic de conciencia
Y de hecho cuando yo empecé un poco todo este mundo hablaba un poco de ese tema, ¿no? Del tema del pelo, no solo de los cuidados, sino también de toda la historia que se nos ha negado y que también con toda la colonización se perdió, ¿no? Digamos que en África siempre ha habido una transmisión oral de los conocimientos. Cuando de repente llegan los colonos, todo esto se va, se cierra y es como que hay una generación que lo pierde todo, ¿no? Entonces yo ahora mismo le pregunto a mi abuela cómo te cuidas el pelo y no me puede contestar a esto, ¿no? Entonces, claro, todo esto también viene a dar todo el tema de cómo cuidamos un pelo que no sabemos cómo cuidar, que nadie nos ha enseñado. Pues bueno, cambiamos el pelo, lo alisamos, hacemos esto y ya cuadra con todo el imaginario y podemos usar los champús y todo lo que venden, ¿no? Y punto. Entonces yo empecé hablando un poco de toda esta temática, pero también de todas las tradiciones que se tenía con el tema del pelo, ¿no? Pues por ejemplo, en muchos lugares los utilizaban con ciertos peinados de trenzado, los utilizaban para guardar alimentos, porque hacían ciertas trenzas, se guardaban dentro del arroz, luego para poder cocinar o lo que fuera, pero también para hacer mapas, para que se pudieran escapar, ¿no? Entonces yo digamos que el tema del pelo es lo que me abre un poco esto ya por mí misma y por mi camino, ¿no? Abro desde ahí y bueno, luego ya viene también el tema bueno, yo voy a Guinea, luego vuelvo, estoy en organización de eventos. Y a la vuelta ya me encuentro con mi compañero, que en provincia de la librería United Minds, y él me dice oye, vamos a crear un espacio, tengo esta oportunidad, ¿quieres crear conmigo? Además somos súper autodidactas, o sea, ni hemos estudiado nada que vaya con los libros, absolutamente, ¿no? Ya había hecho el tema de eventos, salió esto, hicimos un primer evento en el patio de Ruzafa que se llamaba Black is Beautiful, que iba un poco enfocado a mostrar pues todas estas partes, ¿no? Había gente que venía con música, se hablaba de los nombres africanos, un poco juntando intentando juntar un poquito a la comunidad en Valencia. Y ocurre esto y después de esto, bueno, ocurre la idea de hacer United Minds y bueno, pues como que nos embarcamos en el proyecto y desde ahí yo sí que me empiezo a dar cuenta, sobre todo hay una frase que a mí me gusta mucho, que es un poco el objetivo, que es dar a los que vienen lo que no hemos tenido, porque muchas veces desde esto... jolín, te están cebando conmigo. Viene desde esa parte de dar a los que vienen lo que no hemos tenido y al final es como, bueno, ¿qué quiero dar yo a los que han venido, ¿no? Como yo sé lo que me ha faltado, al final parte un poco de ahí. Entonces venimos un poco de esa parte y ahí es cuando ya me empiezo a dar cuenta un poco más... O sea, esto es... Ja més pana el que parla. Pana el que parla, sí. ¿Verdad? Les gusta la vibración o algo. Entonces yo ahí ya me doy cuenta de la importancia de esto, sobre todo siendo que ya no solo que somos la primera librería en el Estado español que está especializada en libros de África y la diáspora, porque al final también esto parte de un contenido. Entonces ese contenido es el que se empiezan a basar también todos los eventos que yo empiezo a hacer, dándome cuenta de que es que prácticamente ha habido o sea, en Valencia no ha habido nada así, pero es que a nivel territorio español tampoco. Llevamos ahora casi 8 años y cuando empezamos no había prácticamente nada, ¿no? Entonces me empecé a dar cuenta de que todo este conocimiento pues había que ponerlo ahí un poco para la gente que viene, que tenga eso y por supuesto también para toda la población un poco, ¿no? Y bueno, pues, un poco, no sé si... Súper bien, Débora, está siendo un placer, de verdad. David, ¿o quieres...? Es que quiero. Vais a hablar los 4, quiero decir. Vale. Vol que parli jo. Bueno, bé, en primer lloc, igualment, com han dit, moltes gràcies per organitzar aquesta escola d'estiu. És molt emocionant estar així i quan vam veure la iniciativa, la veritat és que ens va vindre doncs, aquest sentiment d'esperança, no? De que se continuen fent coses potents, xules, autoorganitzades i, com hem dit, no? Supernecessàries per a crear aquests espais de trobada, de reflexió, però també de conèixer a molta gent d'arreu del territori, que també molta gent de la nostra època ens van formar també en trobades així, no? I conèixer gent que no coneixíem i veure que hi havia molta més gent com nosaltres arreu del territori. Bueno, jo em vaig començar a prendre consciència... Bueno, quan era xicotet tenia molts problemes en casa i això pues, feia que estava molt tancat un poc en el meu món i vaig trobar en escriure una manera d'obrir escletxes, no? a tot això i al mateix temps la política també m'ajudava a intentar somiar, a intentar imaginar altres mons possibles més enllà de ma casa. No? De fet, vaig començar a idear projectes i històries un poc així sense saber molt, perquè estem parlant que tenia igual 13-14 anys, però un d'ells va ser com un primer sindicat d'estudiants que vam muntar i la cosa va acabar mal, ens van detindre, va ser un superjaleo
I ahir vaig decidir que igual, més que la política, em dedicava a fer cançons que igual no implicava tant de represàlia i tal. Bueno, en definitiva, va ser un poc l'anècdota, però és com vaig començar de passar d'escriure poesia, a escriure textos, a escriure cançons. No? El que passa és que jo, des de sempre, clar, la meva intenció era escriure per a canviar les coses. No? La meva motivació des de xicotet, també influenciat per tot el que era en aquest moment la música que escoltàvem, el rock radical basc i grups d'aquest tipus, que d'alguna manera ens estaven marcant molt. No? I així vam fer el primer grup de música, vam fer 3 grups abans d'Obrim Pas, Obrim Pas ja en l'institut, i vam iniciar-se en esta batalla que era intentar fer un grup de música en valencià a València, no? Que ara sembla normal, però en aquella època no hi havia quasi grups i era com una cosa impossible. No? Veníem també d'una escena musical dels anys 80 que s'havia difuminat molt, que era la Nova Cançó, i per tant ens trobàvem en això, no? que érem molt joves, que no teníem diners, que volíem fer en valencià, que teníem unes idees polítiques i que volíem transmetre tot això en un grup, i a banda no sabíem tocar. Però bueno, vam aprendre a tocar, vam aprendre a fer coses, i va ser aquest moment de creixement de molta gent. Igual érem poca gent, nosaltres també érem les primeres generacions que anàvem en el nostre cas a la línia en valencià als instituts, i bueno, érem poca gent, però ens donàvem suport mútuament, i així va començar a créixer el grup, desafiant tot allò que ens deia que era impossible. No? El que vull dir és que vam començar a prendre partit mentre fèiem cançons, mentre intentàvem fer cultura, diguem, i anàvem aprenent, no? Aprenent també de política, aprenent de la nostra pròpia història, aprenent a crear un relat, perquè veníem d'una desmemòria molt bèstia, no? Que ha patit el nostre poble, i que als anys 90 la nostra generació també ens trobàvem en aquesta situació. No? I gràcies a fer xarxa amb molts altres joves d'arreu del territori i amb altres grups de música al moment van començar a tirar endavant, però sempre amb aquesta voluntat d'intentar canviar les coses des de la música. No? Molt bé. David? Sí, més que parlar de la pregunta que m'has fet, perdona'm que em revele a tot el que me pregunten i conteste altres coses, però seran complementàries i crec que seran interessants. Més que parlar de com vaig arribar a l'art, a la cultura, al periodisme, al documental, a l'activisme, més que res volia agrair a les persones que estan aquí amb mi per coses que m'han fet pensar tant Anaïs com Débora com Xavi. Primer en Xavi, que el vas conèixer arran d'una gran tragèdia. Ens vam començar a fer amics arran de l'assassinat de Guillem Agulló. Voldria puntualitzar, que clar, se m'ha oblidat abans, però que evidentment l'assassinat de Guillem Agulló també va polititzar encara més a tota la nostra generació, com va ser que ens van conèixer, per exemple, després amb David. No? I arran de l'assassinat de Guillem Agulló, el que se va produir és que va haver una confluència de moltíssima gent que ens vam trobar, i allí va passar un miracle, un fènix, un renaixement, i és que de la mort de Guillem va néixer una nova generació que no tenia mapes, que s'havia criat en el desconeixement complet de la nostra cultura. Jo no sabia ni el que era el valencià, ni ningú del meu institut ni del meu barri parlava valencià, s'havia mort, eren la gent de la ciutat de València que havia perdut el valencià, i gràcies a que els moviments, els maulets, els ocupes, els ecologistes, les feministes, tots feien tot en valencià, una generació, entre les quals estic jo, vam valencianitzar-nos, vam començar a crear un mapa del nostre país, vam començar a descobrir que teníem comarques, que teníem pobles, que teníem arrels, que teníem història. Tot això, és que no era ni autoodi, era pitjor que autoodi, era el desconeixement total de qui érem, de les nostres arrels. Vam començar a descobrir-lo. Van néixer projectes meravellosos de periodisme independent com l'Abans. Li agraeix també a Xavi, perquè gràcies a Xavi vas poder començar a fer documentals, perquè em vaig anar a viure a Venezuela sense cap contacte, vivia en una favela, i gràcies a que me va encarregar el disseny gràfic del disc Benvingut al Paradís, gràcies a això vas poder sobreviure
un temps allà i poder després continuar fent documentals. A banda de que va publicar també el meu primer llibre de cròniques periodístiques i fotografies, Viure, morir i néixer a Gaza. A Anaïs li tinc que agrair no només el que ha citat, que és una obra superbonica que va fer, que és agafar les fotografies de la resistència, de les lluites, de com era abans la Ronda Nord, d'aquesta lluita que va haver per a intentar protegir l'Horta d'Alboraya i de Benimaclet, i la va fer enorme, la va fer gegant, i la va ficar justament en la Ronda Nord, en les tanques de publicitat. Però no era per això que va ser meravellós, sinó perquè en l'arxiu que està creant, aquest que ha citat Álvaro al principi, aquest arxiu de la memòria de l'Horta, va recuperar una cosa que jo no sabia, que no recordava que existia, jo mateix l'havia oblidat, i eren uns contes que va escriure ma mare, perquè ahir ve el punt, el que fem té impacte no només cap al futur, sinó també cap al passat, no només cap als joves, sinó també cap als majors. Els meus pares se han valencianitzat i han tornat a descobrir els mapes del territori, del país i de qui són ells també, gràcies a tots vosaltres. Anaïs va recuperar uns contes que ma mare va escriure a l'Horta de la Punta perquè sabia que el seu fill i els seus amics i les seves amigues estaven lluitant ahir amb les llauradores i les veïnes de la Punta. Això ho havia oblidat, no sabia ni que existia. Quan ho vaig trobar, vaig entrar en la web a veure què tenia en la memòria de l'Horta i me veig els contes, me'ls vaig imprimir i li vaig portar a ma mare. Mi mare quasi va plorar perquè ella també els havia oblidat. O sigui, els vau recuperar vosaltres. Moltíssimes gràcies. I també vull agrair a Débora, que no la coneixia la seva llibreria i el seu projecte, però no te coneixia personalment, però com el meu treball com a periodista i documentalista és investigar, jo porto un mes investigant tot, abans de vindre ací. Sap qui sou tots vosaltres? Los puntos débiles. I, clar, n'hi havia una investigació que portava uns anys fent, per això que, clar, com no te la finança ningú, la vas fent ahí a poc a poc i vas trobant dades fragmentades i les vas guardant en una carpeteta, en un disc dur, i les tens ahí per algun dia fer alguna cosa. Llegint el treball d'investigació de la identitat afro de les persones que a la península ibèrica, que a l'estat espanyol, s'han amagat tota la història de les persones negres, de les persones afro, que han hagut, no només en l'esclavitud com se'ns ha presentat, sinó en tots els aspectes de les societats, aquí, i aquí, també vol dir aquí, en el País Valencià, vas pensar que aquesta investigació que portava amagada, que portava ahí guardada en un cofre des de feia anys, i que pot ser l'haguera tret d'aquí anys o mai, perquè igual no s'haguera donat l'oportunitat, crec que era el moment ara de compartir, ara després vos l'ensenyaré, la història d'una persona que va viure al País Valencià ben prop d'ací i que va tindre una història extraordinària i que més extraordinària és encara que segurament ningú de nosaltres la coneixia i que ara parlarem d'ella i que ha sigut gràcies al treball de posar en valor la història dels afros i de les persones afro en la nostra terra que ens veiem obligats a parlar d'ella també. Al final, si parlem de dones és perquè les dones ens obliguen a parlar. Si parlem de la gent gitana és perquè la gent gitana ens obliga a parlar. I això és fonamental. I això és fonamental que anem incloent, perquè anem dient els romans, els ibers, els àrabs, els jueus, i la persona gitana te diu, i els gitanos? Ah, sí, també existeixen, també estan aquí des de fa segles, se'ns obliden sempre. I la gent afro te fa, ah, i els afro? Ah, pues sí, també van estar, i no només van ser esclaus, i ara veurem també això, van ser tot igual que nosaltres. Van ser tot igual que totes les cultures, totes les poblacions i totes les persones. Van ser tot, el millor i el pitjor, com tots nosaltres. Gràcies als quatre per compartir moments personals. Jo crec que té molta potència saber un poc de vosaltres. Precisament pel que heu contat, jo pense molt, i jo crec que és el gran meló a obrir, crec que quasi en totes les taules, que és el tema de la identitat, que, clar, per la vostra defensa entusiasta
cada lluita de la que veniu, no? Hi ha una qüestió d'identitat, d'un equilibri pues, fràgil, òbviament, políticament parlant o discursivament parlant, que no és una qüestió de parlar ara, però quina potencialitat té en la vostra obra, o fins i tot quines limitacions pot tindre en la vostra obra la identitat o la defensa entusiasta del lloc on veniu i que voleu defensar en la vostra obra artística. Massa llarga la pregunta? Algú vol començar? Per no fer tot el rato ordre, si algú se li va al cap, comencem. Empiezo yo, sí. Vale, genial. La pregunta puntual es ¿qué papel juega de la identidad o de la defensa entusiasta que haces con tu trabajo en tu propio trabajo? No sé, si te agotas, si te lo llevas a lo personal, no sé. Claro, yo creo que en mi caso creo que es inevitable, ¿no? Llevarlo a lo personal y creo que también desde el momento que decidí como ponerme a hacer esto, un poco prácticamente todo lo que hago, ¿no? Va en torno a esto, ya sea más enfocado en la infancia, más enfocado en la gente lectora, más enfocada en los festivales que también organizo. Pero todo, o sea, absolutamente todo tiene que ver con esa falta, ¿no? Que yo he sentido, y no solo es falta, porque igual hablo de falta y parece que no había, pero no es solo que no hubiera, sino que no habían plataformas como hay ahora, ¿no? Pues a mí, ahora mismo tú te vas a Instagram y buscas algo, te vas a Google y buscas algo, claro, yo soy del 85, o sea, yo aún hacía los deberes con enciclopedia, entonces yo no me podía ir a buscar cosas a ciertos lugares, lo cual eso también tiene un impacto muy negativo en no ver a ningún sitio, no veía en la tele, no veía en ningún sitio, ¿no? Y creo que esta falta de representación también al final es lo que me mueve a sacar a estas personas que estaban, ¿no? Yo tengo 2 libros, el primero soy editora, que es Metamba Miago, Relatos y saberes de mujeres afroespañolas, y este es un libro comunitario donde somos 12 mujeres que hablamos sobre temáticas que nos afectan, pues desde la adopción interracial hasta la disidencia sexual, el tema de la representación en medios de comunicación y como muchos temas. Y es curioso porque la persona que me hizo el prólogo para mí es una referente enorme, que es Remei Sipi. Ella hace en el 95 la primera editorial africana en Barcelona y bueno, ha estado siempre en la lucha de mujeres, y yo le pedí a ella el prólogo. Entonces, cuando le mandé el libro y lo leyó, me decía, qué mal, porque yo conocía, me empezó a citar a personas que ella conocía. Claro, ya las conocía por el entorno de Barcelona, de estar con ellas, pero mucha gente no podíamos acceder a esto, ¿no? Entonces, yo creo que este poco acceso también a lo que había, que ahora se ha facilitado un montón. Ahora sabemos que hacen un festival en Madrid, que hacen uno en Barcelona, que hacen tal. Antes era un poco el boca a boca lo que nos hacía enterarnos, ¿no? Y yo creo que esta parte también como que es importante. También, pues, hilando un poco lo que decía David, ¿no? El saber que siempre hemos estado aquí, que no llegamos ayer, ¿no? Que ese discurso de, no, porque la población negra empezó a llegar en los 80, empezó a llegar en patera, empezó a llegar, es una mentira enorme, ¿no? Tenemos un montón de personas a las que no se reconoce que eran personas negras, ¿no? Pues tenemos, por ejemplo, Elena de Céspedes, ¿no? Quizá está muy valorada en el término trans, pero no en que era una mujer mestiza. Entonces, hay muchas personas así, ¿no? El primer libro, por ejemplo, de una mujer negra data de 1600, que es de Sor Teresa de Chicaba. Entonces, hay un montón de información que no tenemos y yo lo considero más como ir recuperando esas partes de mi identidad que tienen que saberse, ¿no? Y que tienen que estar ahí. Inevitablemente, ahora mismo me pasa eso. A veces me preguntan, bueno, ¿y en un futuro escribirás algo? Por supuesto, es súper lícito escribir algo que no tenga que ver con eso, pero también, no sé, creo que me considero una persona que es un poco que me gusta escribir sobre lo que no está hecho. Y lamentablemente en el término más afroespañol como que tenemos muy poquitas cosas hechas, ¿no? Es verdad que al final la literatura que encontrábamos española hace 10 años era de Guinea Ecuatorial, era simplemente autores guineanos que contaban sus realidades desde allí o llegadas aquí como migrantes, ¿no? Para mí las nuestras son las primeras generaciones que ya empezamos a escribir como desde aquí, reivindicándonos desde otra parte, ¿no? Y queriendo también dar otros discursos. Cuando abrimos la librería, yo creo que no había libros prácticamente. De pronto ya saca, pues Rubén H. Bermúdez saca el fotolibro de "Y tú porque eres negro", Lucía Mbomío saca Las que se atrevieron, Desiree Vela saca también Ser mujer negra en España, y desde ahí es verdad que ha habido un auge bastante grande en cuanto a esto, ¿no? Pero yo aún siento que quedan muchas historias por hacer, ¿no? El libro que ha comentado en la presentación también es Afrutopía, una historia de amor propio.
Y para mí es un libro que era súper importante también como historia, ¿no? Es una historia que habla del amor propio, básicamente, ¿no? De ese amor propio que como persona... No me gusta nada usar la palabra minoría porque creo que al final nos impone algo encima, ¿no? Pero sí que es cierto que, bueno, que como niña negra pues yo he crecido prácticamente sola en el cole, sola en el entorno y todo esto, ¿no? Y como también toda esa sociedad te hace no quererte por todos esos estigmas que pone encima de las personas negras, ¿no? Desde cómo hablamos, ¿no? En el lenguaje, el dinero negro, o sea, lo negro es como súper negativo y eso, quieras o no, pues durante toda la vida se te va imponiendo encima, ¿no? Pues ser así es, tener la nariz así es feo. O sea, hay como un montón de estigmas que vamos poniendo encima. Y si ya el amor propio es algo complejo, si encima tienes como unas cositas que hacen que sea más complejo, es difícil, ¿no? Y yo en este libro quería mostrar un poco esos pasos del amor, ¿no? Porque obviamente para querer a alguien tienes que quererte a ti mismo, si no, pues no puedes empezar, ¿no? Y cuando tienes una identidad tan difícil de crear, sobre todo difícil porque decía el rapero El Chojín, me gustó mucho esta frase, decía, nosotros queríamos ser españoles o queríamos ser valencianos, ¿no? En su caso queríamos ser madrileños, pero no dejaban, no es algo que yo dijera, es que no quiero, es que cuando te cuestionan continuamente, ¿no? A mí me ha pasado desde el lado de... Hicieron un reportaje en la librería donde ponía afrovalencianos, pues habían comentarios muy curiosos y uno ponía, no, pero si son valencianos, ¿por qué van a poner afro delante, tal? Y el otro decía, no, pero si son afros, ¿por qué van a decir que son valencianos, no? Entonces es como esta dicotomía todo el rato aquí, el angelito, el otro diciéndote, no, pero tú sí eres de aquí, no, pero no eres de aquí. Entonces, claro, ¿cómo construyes una identidad sana frente a esto, ¿no? Frente a lo que todo el mundo te está diciendo, al final tienes que hacer así, leer, investigar y decir, vale, pues desde aquí también o sea, para mí, para ese amor propio, yo he tenido que desarrollar también esa identidad sana desde otro lugar, ¿no? Y en este libro yo atajo la parte de identidad propia, pero luego también hay una parte que a mí me interesaba mucho y que me empezaba a chocar mucho, que también es nace un poco del tema de las películas, ¿no? O sea, empiezo a pensar en todas las películas que nos han vendido de amor, ¿no? Porque en el libro, digamos, que son etapas, habla sobre el amor propio, luego sobre cómo cuando te encuentras con espacios, con personas como tú, que tienen tus mismas historias, con las que de repente compartes y es como, wow, si es que no soy la única, jolín, pensaba que era solo yo, pero cuando conoces gente que le han pasado esas cosas es como, wow, vale, me siento salvada, puedo empatizar, puedo comprender. Y luego también hablaba más o sea, el tema que a mí me preocupaba más es el tema sexoafectivo, en el que no tenemos referencias de parejas negras en ningún lugar. O sea, lo que tenemos es Estados Unidos, ¿no? Que yo veía Cosas de casa, El Príncipe de Bel-Air, era todo de Estados Unidos, y en lo español no ves nada. Incluso las historias bonitas parece que nunca son para nosotros, ¿no? Tenemos Dirty Dancing, tenemos Grease, tenemos Pulp Fiction, donde todos son parejas blancas, ¿no? Entonces yo pensaba, ¿cuánto afecta en ese sentido a que nosotros no lo hagamos? Porque algo que no ves es como que no lo ves posible a veces, ¿no? A veces está ahí. Entonces para mí este libro va un poco de todo este amor y, bueno, también del amor a la tierra, ¿no? Cuando pisas tu tierra, cuando sientes tu tierra también, la manera de sentirte, ¿no? Y me parecía como muy, muy importante, claro, y va sobre mi identidad, y lo de futuro que tengo pensado escribir también es como, hay cosas que no puedo desligar, ¿no? Que quizá el día de mañana pueda desligar y decir, mira, hago esto que no tiene absolutamente nada que ver, ¿no? Como sí que he trabajado en cosas más enfocadas a niños, niñas, pero bueno, siempre con el eje de la diversidad, ¿no? Y la importancia en tener en cuenta como todas las identidades que existimos, ¿no? Y que estamos aquí, y que se sepa, ¿no? Que todos podemos pertenecer a donde sea, ¿no? Y quería meter algo que, mira, pues no tiene mucho que ver, pero tiene que ver con lo que comentabas antes, con el tema del valenciano. Curiosamente, yo me he criado con mis abuelos por la parte blanca de mi madre, parte valenciana, y ellos siempre han hablado valenciano entre ellos, pero a mí nunca me hablaban valenciano. Entonces era muy curioso que en nuestra casa siempre hablaran, pero a mí siempre se dijeran Mi abuelo alguna vez me decía alguna frase, pero nunca, ¿no? Entonces, claro, yo, por ejemplo, luego he tenido ese problema que en mi pueblo, Benicull, que te comentaba, intentaba hablar y la gente se reía de mí. Entonces era como que también es algo que me ha comentado más gente, ¿no? El que si no hablas perfectísimo, se ríen de ti. Gente que en mi pueblo, que cuando te habla castellano le dices, mira, déjalo, háblame valenciano porque es que casi no te estoy ni entendiendo, ¿no? Entonces también como ese punto también o sea, me ha gustado eso, como lo que has dicho de recuperar de pronto eso, ¿no? Y de alguna manera a mí me hubiera gustado, pero al final me paró mucho eso, ¿no? De jolín, si cada vez que hablo pues se van a reír de mí, pues mejor no hablo, ¿no? Entonces pues también es interesante eso, cómo se recibe desde allí, ¿no? ¿Alguien añade por retomar, estamos hablando de la influencia de la identidad en nuestra propia creación artística y creativa? Si vols, enllace perquè crec que al final
O sigui, encara que tinguem preparades coses o que tinguem discursos personals, la veritat és que la clau és en la interacció que estem tenint, perquè el que està dient Débora és fonamental. Perquè jo era castellanoparlant i arran de la mort de Guillem Agulló me vas apropar a gent del Casal Popular, a gent de Maulets, que eren tots 100% valencianoparlants. Jo era 100% castellanoparlant. Quina va ser la diferència? Que mai ningú se burla de mi. Per això jo ara soc valencianoparlant. Aquesta és la clau. A mi me van tractar i volent-me i a tu te van expulsar. És a dir, una diferència de tracte brutal. Evidentment no és comparable uns joves maulets o ocupes que una gent de poble, però que en el seu subconscient n'hi ha un tracte diferenciat. Aleshores, tenia 1000 coses preparades sobre la identitat valenciana i tal, però crec que és fonamental que coneguem una història que és la història aquesta que porta anys investigant i crec que és el moment ara de contar-la. És la història d'Albacor. Vos sona aquest nom, Alvacor? No li sona pràcticament a ningú, clar, és lògic. Comencem. En la crònica de la conquesta de València, per Jaume I, Bernat Desclot destaca un fet que durant 8 segles ens han silenciat, que és la història d'Albacor. Les cròniques li diuen el rei Albacor. L'anomenen així els feudals, el rei Albacor. El rei Albacor, que no era cap rei, evidentment, és el primer líder resistent de la població nativa de Palancilla, del país de Valencilla, contra la conquesta catòlica. Albacor va liderar la resistència abans que Alarraq. Alarraq, que també ha sigut silenciat 800 anys, però que més o menys ara comenceu... Vos sona Alarraq? No a molts, però a alguna gent ja comença a sonar-li qui és Alarraq. Però Albacor no. Bé, però qui era este rei Albacor? Escriu Desclot en la seva crònica de la conquesta. Albacor és un sarraí. Sarraí és el terme despectiu per als nadius. D'aquella terra hi era pastor. Era negre, molt valent home. I aquest sarraí tenia forts castells en les muntanyes d'Alcoi i d'Albaida. Hi havia molts homes a cavall i a peu. El rei Albacor liderava els homes de la resistència, liderava els castells i liderava els cavallers de la resistència. Albacor era negre, Albacor era pastor, dirigia castells i dirigia la resistència guerrillera de la terra. Després d'anys liderant a la població nativa de l'Àndalus, del país de Valencilla, contra els invasors, va ser capturat en Alzira i allà el van executar d'una manera bàrbara. Escriu la crònica: «Pues faérenlo tirar per tota terra a rocins, a cavalls, l'arrastraren a rocins, a cavalls, i després de mort portaren el seu cos a les altres viles de la comarca, que arrossegaren amb cavalls fins deixar-ne els pedaços en els camins». Diu, 800 anys després, de la crònica de Desclot, diu l'historiador Josep Torró: «No ha d'estranyar-nos que n'hi haguera població de pell negra en l'Àndalus. Fins i tot es calcula que en la Menorca andalusina més de la meitat de la població, aproximadament, diuen, s'estima, era de pell negra, en Menorca, en l'Àndalus. Però no ens ho han contat. I si ens ho han contat, imaginem, clar, eren esclaus dels moros i esclaus dels cristians. Com hem vist, no eren esclaus, eren els líders. I no eren califes, no eren emirs, no eren reis, eren pastors. O siga, un home negre de la terra, liderant els nadius, venint de la classe obrera, venint de la classe camperola, venint de la classe més baixa, dels pastors, liderant un exèrcit popular de camperols. La pregunta és, com és possible que l'esquerra valenciana mai s'hagi interessat per ell? Mai, ningú. Ni maulets, ni marxistes, ni anarquistes, ni no sé què, ni antifeixistes. I com és de miraculós, com és d'allà on renaix de les cendres, com és de fènix, que 800 anys després estem parlant d'Albacor. El seu nom en àrab, Albacar, que en àrab vol dir el pastor, el vaquer. I en el cel, avui en dia n'hi ha un estel que es diu Albacar, el pastor, que porta el seu nom. Este home
pintat per un pintor d'Alcoi, este home és el primer resistent que se coneix, el primer resistent nadiu popular que es coneix de la terra valenciana. No l'havíeu vist mai. Ningú parla d'ell. Mira. Este home era de València i era el primer líder de la resistència. Sabem poc d'Alarrach, sabem poc de Basset, sabem poc de Josep Renau, sabem poc de Manuela Ballester, sabem poc d'Alejandra Soler, però aquí estem justament per a recuperar la memòria dels nostres lluitadors i de les nostres lluitadores i fer-ho en col·lectiu. Ara sabem una miqueta més de la nostra història, una història que, com veiem, ha estat silenciada 800 anys i renaix 800 anys després, en col·lectiu, entre nosaltres. I gràcies a vosaltres. Si no fora per la força col·lectiva, jo igual per deixadesa, per por, perquè això no dona diners, perquè això no dona prestigi, perquè això no li interessa a ningú en diners, en poder, ho haguera amagat. També millor fer un documental d'una altra cosa, no? Que l'horta, el no sé què, Palestina. Però això, Albacor, el primer líder de la resistència al País Valencià, que no era el País Valencià, era el País de Valencia. Ara ja ho coneguem, ara ja no ho puc amagar, ara ja no ho pot amagar, ara ho sabeu 100 persones. La informació és lliure, podeu fer el que vulgueu, podeu fer vosaltres el documental, podeu fer vosaltres el còmic, podeu fer vosaltres l'exposició, la pintura, el que vulgueu, els poemes, les cançons. La informació flueix. I s'amaga, sí, però al final acaba sent. Bé, enllaçant amb el que està dient David i enllaçant amb la pregunta de si han pesat més, si pesen molt les nostres idees a l'hora de fer cultura, no? És que jo crec que les nostres voluntat de saber, de construir, de crear, de transformar, va molt relacionat, està íntimament relacionat amb les ganes de fer cultura, no? És a dir, o hem fet música, en el meu cas, per endinsar-nos en totes aquestes històries i conèixer també qui som, demostrar que era possible fer, en el meu cas, fer aquest grup de música en els anys 90 en què en el nostre mateix institut la gent que estem parlant ens preguntava a nosaltres si realment pensàvem en valencià, perquè clar, per a ells era com molt estrany, no? En aquest context tan difícil, tirar endavant un grup de música per a mi era un repte, no? I era també intentar aprendre i intentar explicar i refer aquest relat nostre d'una manera esperançadora i positiva en aquest moment tan cru que començàvem a viure, que recordem que va començar la hegemonia tan bèstia del Partit Popular a principis dels 90, que és quan van fer el grup, no? Perquè efectivament venim de la desmemòria, no? I bueno, molta gent en aquesta època ens deia i per què canteu en valencià, no? Que ara ja no se pregunta, s'ha passat un poc la pàgina eixa. Però veníem d'aquesta època, no? I sempre diem, bueno, pues perquè és la meva llengua, no? I per què feu política? Pues perquè volen canviar les coses, no? Perquè és que, clar, per què no s'ha fet? És que venim d'una desmemòria molt bèstia, no? Pensem que el valencià mai havia estat a l'escola, que els vencedors, diguem, havien silenciat tota la nostra història, sobretot la nostra història popular, no? El propi Fuster, quan va arribar a València, no tenia ni idea i va anar coneguent un poc la història de la seva llengua i cultura en base de tertúlies clandestines que feien supervivents a la desfeta de la guerra i que anaven, diguem, un poc intentant reconstruir alguna cosa, no? Però totes les generacions, des del 1800 fins ara, van arribar a ser conscients de la seva llengua i cultura quan ja eren adults, perquè des de xicotets creixien en la desmemòria. Com diu Vicent Torrent en el documental No s'apaguen les estrelles, ell mateix diu que tenia una educació feixista i que va haver d'aprendre els valors elementals de la seva llengua i cultura, de la seva història, va prendre consciència quan ja era adult, no? Tot i així, la nostra memòria sempre ha perdurat, no? I és extraordinari, no? Diré un exemple familiar. El meu iaio, que era d'ací d'Alberic, m'explicava, no? Primer m'explicava, és que nosaltres parlàvem valencià, però no teníem ni idea de per què.
Parlàvem i ja està. No sabíem ni d'on venia ni per què l'havíem après. Però, per exemple, també li dèiem socarrà a Xàtiva. I ell me deia, però li dèiem socarrà, no teníem ni idea de per què. I m'abuelo deia, jo és que pensava que feia molta calor allí i, clar, com fa tanta calor, li dèiem la socarrà, no? I m'abuelo, que era militant, era amb idees, amb principis, militant comunista, i va estar molts anys lluitant, desconeixia també aquesta part de la seva pròpia història, no? I no va ser fins als anys 70-80 que gràcies a tot el moviment de recuperació que va haver va començar a aprendre la seva pròpia història, com nosaltres molts hem conegut això que dius, Maulets per la cançó del Tall, no? O tantes altres històries que hem après per la música o jo mateix em vaig conèixer molt, em vaig polititzar en una època que no hi havia internet gràcies a les lletres de molts grups de música, no? Però vull dir que s'està fent un treball de recuperació molt bèstia, no? Que encara queda molt per fer, no? Jo mateix també he entrat en tot aquest món andalusí fa poc, no? I també penso, hòstia, tants anys d'Obrim Pas i mai havia fet una cançó sobre l'expulsió dels moriscos, per exemple, no? Però és que em sembla molt bèstia i també enllaça en això que deia m'abuelo, no? Que tot i que no saber per què li diuen socarrà, li van continuar dient la socarrà, no? Això és l'extraordinari, no? La memòria perdura encriptada, però perdura en la nostra gent, la gent més humil. Com els llauradors, les llauradores, la gent del camp, la gent de la terra va seguir cantant les cançons populars valencianes sense saber molt bé per què, d'on venien, però senzillament perquè eren la seva manera d'emocionar-se, de celebrar la vida, de celebrar el dolor amb la música. I resulta que Pep Jimeno Botifarra es troba a Ahmed Touzani treballant l'horta i Ahmed va veure un concert de Botifarra, vull dir, i Ahmed mateix al·lucina i diu, hòstia, això que està cantant este tio és la música que cantem nosaltres al Marroc. És el mateix, no? I de sobte queden els dos, canten els dos i se donen compte que cantant junts un cant de batre canten la mateixa melodia, no? I aquesta història de despossessió tan bèstia de la gent d'ací, a qui se li va arrencar la seva terra, però també la seva identitat, se li va prohibir la llengua, la cultura, la música i se'ls va expulsar, resulta que ha perdurat la petjada, la cultura, ha perdurat gràcies a la gent més menyspreada també de la nostra terra, que és la gent del camp, la gent de la terra, que cantava aquestes cançons que Pep Jimeno deia, hòstia, és que això jo me cantava i se me burlaven, perquè això és el més tirat, no?, els cants de batre, que no és només els cants de batre, hi ha molta altra més influència andalusí en la música popular valenciana que encara no estem descobrint, perquè això és l'extraordinari, no?, que tot i haver arrencat, diguem, el significat, canviar les lletres per amagar què era, ha perdurat, diguem, aquest llegat, aquesta cultura de resistència en la nostra gent, no? I un poc és el que continuem fent, per això jo continuo fent cançons perquè necessite fer cançons, la música forma part de mi, però és que no sabria fer altres cançons que no foren intentar explicar tot això, no? I per a mi és l'hòstia, perquè crec que l'extraordinari del País Valencià és que hem recuperat moltes coses, però és que ens queda molta més història per recuperar, no? Moltes més portes per obrir que expliquen qui som, quina és la nostra realitat diversa, tan rica i tan bèstia que tenim, no? I per això seguim, no? Crec que això és el que hem de seguir construint i ser relat en col·lectiu, que queden, com dius, moltes coses, moltes històries, però no només al Bacor, és que avui toquem en sueca. Jo tampoc coneixia molt la història de Virtudes Cuevas. Virtudes Cuevas és una suecana que va estar en un camp d'extermini nazi, va estar primer en la resistència en França, després en un camp d'extermini, va viure una història extraordinària també de supervivència allí en aquest camp, després va estar en l'exili i abans de morir va cedir-se a casa de Sueca
a l'Ajuntament per a fer un museu antifeixista a Sueca i està allí el vestit de camp d'extermini i tal, no? I jo mateix no ho sabia. Vull dir que hi ha tantes històries de la nostra història popular per rescatar, per descobrir, per dignificar, per seguir creant este relat, no? Que tant ens fa falta en aquest moment també de crisi que estem vivint, en què recuperar els sabers populars, la nostra història, com s'ha resistit, com s'ha lluitat, ens ajuda a tirar endavant, no? Per això crec que a mi no em cansa i que s'ha de seguir. Anaís, ¿tú vols dir algo? Passem de... Bueno, o sea, puedo hacerlo muy cortito. No, hazlo largo que quieras, por favor. Ser la última de un turno, ¿eh? No, o sea, yo en realidad, claro, o sea, trabajo, o sea, como por volver a esta historia de relacionar la identidad y la práctica, ¿no? Sí. Claro, a mí, por ejemplo, mi caso es como muy diferente al que ellas cuentan porque yo soy de fuera. O sea, yo llegué a España con 10 años, me mudé a Valencia hace 12 años, es como una cosa, como que la identidad siempre ha sido un poco volátil, sí, ¿no? Entonces, cuando trabajo, claro, la identidad local es una cosa que está muy presente en mi trabajo y es una cosa que para mí es muy delicada porque claro, es hablar de otras personas, ¿no? Y de una identidad que en realidad no es mía. Entonces es como siempre un reto y me he equivocado y me equivoco muchas veces, ¿no? Pero de cómo abordas, ¿no? O sea, un poco como esta batalla constante, ¿no? Desde la práctica, bueno, en mi caso artística, pero bueno, entiendo que de cuando trabajas con historias que no te atravesan en primera persona, ¿no? De cómo intentar abordar sin simplificar, bueno, que lo haces constantemente porque al final lo que no pasas en primera persona, por mucho que te lo cuenten, no lo vas a pasar en primera persona y eso es así. Pero de cómo de intentar, pues, como cuidar mucho el no... eso, ¿no? El no simplificar, el no instrumentalizar o el no generar... Apropiarse. Sí, ¿no? Entonces como que para mí tiene más que ver con en mi práctica es como la relación, ¿no? Porque nombrabas también los límites que puede tener, ¿no? La propia identidad. Entonces, claro, para mí pasa un poco por ahí, ¿no? Pero bueno, o sea, como... Justo me viene bien porque la siguiente pregunta quería que empezaras tú realmente, y así no eres la última, la siguiente, que es el hecho de que tenéis un nombre propio que es reconocible en los círculos, cada uno más pequeño, más grande, artísticos o culturales de Valencia. Y yo pienso muchas veces en esa figura de artista que vemos como una persona que crea individualmente o que está... y me da la sensación de que toda vuestra creación o todo vuestro trabajo, ya no hablar del contenido, sino de la forma en la que creáis, pasa mucho por lo colectivo, ¿no? Por las colectividades, por tener una red extensa que os va alimentando en distintas intensidades y con todo ello como que no es una chispa que viene en la mente, sino que tenéis la capacidad de recoger cosas que os van llegando desde esa red, ¿no? que tenéis a nivel personal. Y os quería preguntar por eso, por la importancia de lo colectivo en esa creación y de qué manera lo colectivo hace que toda creación artística sea política, ¿no? Entendido de que, pues eso, la figura del genio rollo Picasso lo podíamos entender en términos políticos como, pues eso, como yo me lo guiso, yo me lo como, como algo muy liberal o como esa meritocracia, ¿no? Es que yo he tenido la gran idea y lo vuestro, sin embargo, es lo contrario, ¿no? Es hablar de manera horizontal, con redes extensas y lo colectivo, ¿no? Claro, es que, o sea, yo diría que de entrada, perdón, evita, gracias. O sea, yo diría de entrada que ya no en el campo artístico, ¿no? Sino que esto de la individualidad es una ilusión absolutamente heteronormativa capitalista. O sea, que decir, no existe tal cosa como vivir solo en el mundo y sostenerse solo. O sea, da igual, bueno, no sé. O sea, me parece imposible dilo. En realidad, ¿no? Porque es como es que da igual la profesión que tengas o el lugar que ocupes en el mundo, siempre han existido personas que han sostenido las vidas, los acompañamientos, todo, ¿no? O sea, lo emocional, o sea, es que nos atraviesa por todo. Entonces,
creo que de entrada no existe tal marco. En realidad es una cosa que quieren mucho que pensemos, pero que vamos, que está demostradísimo que no funciona, o sea, que no es real. Luego, en el campo del arte es absolutamente irreal pensar que una persona puede dedicarse a la producción artística y estar sola. O sea, yo no hago nada sin mis amigas, dependo de mis amigas todo el rato, he dependido de una familia que me ha apoyado en ciertos momentos. Entonces, lo que es el proceso de implantar cosas, bueno, además, en general no trabajo casi nunca sola. Por ejemplo, el archivo lo comparto con dos amigas mías, ¿no? Que son Alba Herrero y Natalia Castellanos, que no están aquí, pero... entonces, es como que de entrada creo que o sea, siempre estamos acompañadas. Entonces, a mí me parece que es importante, antes de empezar a hablar ni siquiera de las prácticas colectivas de hacer proyectos con otras personas, que eso es como otra cosa, el reivindicar y el poner por delante y el como hacer visible las redes que nos acompañan. O sea, yo cuando trabajo necesito amigas que vengan a encolar conmigo de noche, necesito alguien que me deje una furgoneta, necesito una amiga que me traiga la cena en un tupper porque trabajo hasta tarde, y mis amigas me necesitan y bueno, o sea, y no estamos ni siquiera nosotras aún entrando en redes más complejas con crianzas u otro tipo de realidades que fuerzan aún más la necesidad de redes afines, ¿no? Entonces, claro, lo colectivo está de entrada y luego esta historia del trabajar con colectivos o con otras personas que a lo mejor no forman parte de la red, al menos no en un primer momento, porque o sea, a mí me parece como que es interesante cuando una trabaja en contextos compartidos, como poder trabajar a escalas pequeñas y en plazos como largos, ¿no? Para que puedan suceder y puedan tejerse como redes y afectos dentro de los procesos de, pues bueno, eso da igual que sea un trabajo, que sea un proyecto, que sea una militancia, ¿no? O sea, como poder compartir un espacio donde se pueda desplegar una dimensión afectiva. O sea, a mí me resulta interesante como desde esto de ser artista visual, ¿no? El trabajar con otras personas, porque creo que es la única forma de generar narrativas compartidas no excluyentes. Bueno, y que lo son, o sea, todo el rato, que no... Pero como de al menos hacer como el intentar ir hacia un lugar donde haya una heterogeneidad dentro de los espacios que compartimos, ¿no? Entonces, como que los proyectos a veces también pueden servir para eso. Pero entonces sería algo así. Y más en concreto el archivo, porque ese archivo que tú estás catalogando no hay ningún material tuyo propio. Entonces, eso obliga a que sea lo más colectivo posible porque el material es colectivo, ¿no? Entonces, colectividad y vuestra propia creación, ¿cómo afecta en la forma, ya no en el fondo de lo que hacéis? El periodisme i el cinema documental també són totalment col·lectius. És impossible fer-los a soles, pots fer algunes parts individualment, però sempre és un treball molt col·lectiu, un treball on cada persona, on cada part va aportant els seus coneixements i la seva passió. Però al final, més important que només això és que la cultura, com la política, també és, com dèieu abans, és personal. Al final, què és el sentit de la vida? Per què fem tot això? Perquè estem buscant. Buscant què? Estem buscant el coneixement, estem buscant identitat, estem buscant comunitats, estem buscant trobar-nos, arrelar-nos, no? De manera individual i de manera col·lectiva. I precisament una cosa que ens caracteritza als valencians i a les valencianes al llarg de la història, i fins i tot de les diferents civilitzacions, perquè en època de l'Àndalus i en època de resistència morisca la forma d'autoorganització que tenien les comunitats andalusines era l'aljama. L'aljama és una paraula àrab que vol dir assemblea. És a dir, l'assemblearisme no és un invento de unos anarquistas hippies de los 60 o unos ocupas de los 90. És una cosa que la terra valenciana ve practicant-lo com a mínim 1000 anys, com a mínim.
Òbviament, no sé què passaria en el Neolític o en el Paleolític, però com a mínim està documentat que durant 1000 anys aquí hi ha hagut pràctiques assembleàries comunitàries. Però no se n'anem tan lluny de la història, anem més a prop. Alguns dels moviments culturals més importants, socioculturals, més importants que hi ha hagut en el País Valencià i que jo crec que no s'han estudiat suficientment, estudiat el cas organitzatiu, no? Antropològic inclús, en moviments com Escola Valenciana. No? Escola Valenciana, un moviment que durant els 20 anys d'hegemonia antivalenciana va organitzar centenars de milers de persones. En aquest moment era el moviment, és que no ho pensem, era el moviment cívic més important d'Europa. O sigui, no ho pensem, les trobades en valencià, que pareix ahir 4 pares i 4 mares i 4 mestres i uns alumnes, movia centenars de milers de persones. Això ha passat tenint-ho tot en contra. És a dir, venim del Llames, però anem a escoles valencianes i hem parlat molt de l'Horta, però què eren per l'Horta de València, per l'Horta de la Safor, per l'Horta ara d'Ontinyent, la mateixa Casa Foraui. Què és tot això? Sinó moviments de base. És que justament això és el que ens caracteritza al País Valencià, el crear xarxes autònomes, xarxes horitzontals que van produint no només activisme, no només política, sinó sempre estan produint cultura i sempre estan produint també o ajudant o impulsant o catalitzant la producció artística. I podríem parlar de 1000 exemples més, de sindicats, cooperatives, llibreries, editorials. La veritat és que esta terra, si el que és una terra fèrtil, no? O sea, el poder sempre es fica el relat de que som els valencianos un pueblo muelle. O sea, un pueblo muelle. No hi ha poble que hagi resistit més. O sigui, des dels maulets, els partisans, els maquis, antifranquistes, sindicats, maulets del 1700 i maulets del segle XX, etc. El Saler, el Túria, el Botànic, el Cabanyal, la Punta... N'hi ha mil exemples, ara mateix, però inclús no polítics, no? N'hi ha autoorganització cultural massiva, lo de les bandes de música s'estudia en el planeta sencer, no? De com és possible, no? Que cada poble tingui una banda, una orquestra, o sea, entre cometes, no? Vull dir, és algo que s'estudia. El Tribunal de les Aigües. El Tribunal de les Aigües és estudiat però per tots els antropòlegs del planeta Terra. Venen aquí, per tots els camperols del món, venen a estudiar el Tribunal de les Aigües. Els indígenes de tot el món venen a estudiar el Tribunal de les Aigües. En el documental Per molt que bufa el vent apareixen uns indígenes i la gent se pensa que són de risa, estan ahí per rellenar. No, eren indígenes de Brasil que havien vingut a solidaritzar-se amb la lluita contra l'azal, a solidaritzar-se amb la lluita de la Punta i de l'Horta Valenciana, o com quan va vindre Bandana Shiva i li va dir a la gent valenciana de l'Horta, li va dir: valencians, vosaltres no heu d'inventar res, en què protegiu el que ja teniu garantida la supervivència. Tot això, aquestes xarxes comunitàries, l'Horta és una xarxa comunitària. L'Horta no són les lletugues, no són les tomaques, això no és l'Horta. Agricultura n'hi ha en tot el món. L'Horta és justament la creació social, institucional, política, en xarxa. Eixes parcel·les tan xicotetes, que són lo contrari al latifundi, que són lo contrari al monocultiu, que són lo contrari al terratinent. És la propietat distribuïda. És la biodiversitat i és la gestió col·lectiva de l'aigua, que és el que fa el Tribunal de les Aigües i que és la major resiliència política que s'ha vist. Té 1000 anys, nascuda en l'Àndalus, la corona d'Aragó, que ve en el feudalisme més brutal, doncs, màgicament, miraculosament, veuen que és tan eficient el sistema que en els furs del regne catòlic de València Jaume I diu: i la distribució d'aigües se mantindrà com en temps de sarraïns. Fins al 2022. Ha sobreviscut a Felipe V, a Felipe III, a Felipe II, a la Primera República, a la Segona República, al liberalisme, a la industrialització, a Franco, al règim del 78. El Tribunal de les Aigües és un tribunal de llauradors i llauradores. I tot això no només és col·lectivisme i és comunitat, és que és art, perquè tots vegem les hortes i veiem que no només n'hi ha racionalisme, materialisme, n'hi ha una estima a la terra i n'hi ha una estima a l'art. Tots veiem l'art d'art
què és l'Horta, que són els solcs tan ben fets, ningú els obliga. No hi ha cap raó científica ni tan sols agrària per a fer-ho tot tan bé. Ho fan bé perquè l'ésser humà també té un instint de bellesa, d'estètica, d'estimar-se les coses. I l'Horta valenciana és un exemple d'això. Per això, la forma en la que fem les coses, moltes vegades a l'art valencià en general se li ha acusat des de fora, sobretot des d'Europa, des de Madrid, des de la hipermodernitat, des de París, des de Londres, però des del segle XIX i des de l'edat mitjana s'ha acusat a l'art en general valencià, que se feia al territori valencià, de ser esteticista, és a dir, de buscar saviesa i bellesa, quan en altres llocs buscaven l'efectisme, no? El monumentalisme, altres coses, l'hiperrealisme. Aquí hem tingut sempre això. La meva opinió, i en els nostres documentals ho fem així, volem que la imatge i que la música siguin precioses, no per preciosisme, sinó per estar mínimament, com deia Anaïs, mínimament a l'altura dels llauradors i de les llauradores, dels familiars de Guillem Agulló, dels familiars dels afusellats de les fosses. Volem estar a la seva altura mínimament, que el nostre art siga mínimament digne a l'altura de les seues lluites. Per això volem tractar l'art amb cura. Aquesta és un poc l'explicació també de la forma en què fem les coses. Sí. Ho fem per intentar estar en equilibri amb els lluitadors i les lluitadores. Xavi, Débora. Bueno, pues seguint un poc lo de David. A tu en concret, perdona, Xavi, en l'entrevista que has fet sobre els discos parlaves d'això, no? de que el disc teu realment això, que és una suma de moltíssimes coses i moltíssima gent, no? Sí, clar, evidentment la creació sempre es fa en xarxa, no? Hi participa molta gent i s'ha de saber treballar en equip, i això és evident, no? El que passa és que també ho hem après perquè vam néixer en un moment, no? que estàvem en xarxa o ens vencien, no? I això és una escola de formació que vam tindre als anys 90, que és que davant de totes les censures, prohibicions... Penseu, per exemple, que Obrim Pas mai va tocar en cap espai de l'Ajuntament de València, ni van tindre cap facilitat, al contrari, sempre ens posaven problemes, i encara que foren llocs que no eren de l'Ajuntament. És a dir, davant de tot aquest sistema que intentava tapar tot això, aquesta escena de música en valencià de la nostra època, dels anys 90, va aconseguir eixir gràcies a un entramat de col·lectius que es va reactivar com a resposta a aquesta hegemonia del Partit Popular que estava en totes les institucions, no? I gràcies a això va ser possible que grups com nosaltres i tants altres pogueren començar a fer concerts precaris, igual no com ara, que hi ha tants mitjans, sinó concerts, festes populars, en casals, en entitats, que se feien des del voluntarisme, que es feien des del boca a orella, quan encara a les xarxes no circulava tanta música i la gent anava en els casets ahí de poble en poble, i aquest treball en xarxa va fer possible intentar fer com una contraguerra al discurs del PP, que era la Fórmula 1, la bombolla econòmica, el neoliberalisme, i que aquí vendre la terra perquè això no val per res i tal, no? I intentar crear aquest altre contrarrelat gràcies a la música, gràcies a tota aquesta xarxa, no? No només la música, la xarxa que la feia possible, no? I com diu David, això també hem après que això sempre ha existit a la nostra terra, com diu. Vam entrevistar a Mireia Vidal al documental i ens deies que la vida en l'Horta era la vida en xarxa, la vida de tots ens protegien, tots cuidava d'uns i altres. És que ma abuela, per exemple, que va emigrar a Barcelona, ella m'ho deia, és que vaig tindre el meu fill així i estava sola. En canvi, en el poble tenia la meva xarxa de gent, tenia la xarxa de cures, tot el món sabia com anava això, els xiquets anaven de casa en casa, no? Sempre ha existit això, no? Inclús en els masos, no? Que veus un mas aïllat i dius, mira, aquest mas viuen ahí sols, estarien ahí sols, no? Els masos vivien en xarxa, també. Hi havia una xarxa de masos que s'ajudaven uns i altres, i que era impossible un mas eixir sol.
I això t'ho expliquen els masovers, no? Diu, és que antes hi havia més humanitat, no? Encara que tu dugueres mal en ixe, si li caia la paret, anaves a ajudar-la, perquè després depenies de que ell t'ajudara a reconstruir la paret, no? Aleshores, aquest treball en xarxa no només és necessari per a tirar avant la nostra cultura, diguem, sinó també la vida, no? I aprofito també per dir que s'ha de seguir donant suport a tot aquest entramat de base d'organitzacions, col·lectius en el camp de la música, festes populars, alternatives, centres socials, donar-los vida perquè són la base que ens permet seguir, no? Perquè no sempre van a vindre de bones, diguem, no? Ens permet seguir enfortint per a les coses, perquè les coses no sempre són fàcils, com dic, no? I tenim que aprendre d'això per a seguir avançant i no dependre d'altres, sinó dependre dels nostres propis mitjans per a seguir avançant, no? Pues en mi caso sí que, bueno, es muy importante la colectividad, ¿no? Y lo comunitario. Además, yo he crecido en un entorno que no me parecía muy así, pero bueno, luego con los años me di cuenta de que iban pasando cosas alrededor que yo no identificaba quizá como cosas colectivas o más comunitarias, y sí que lo eran, ¿no? Y de hecho yo, o sea, remarco mucho el momento que empiezo como mucho a trabajar desde lo comunitario, es por una compañera boliviana con la que de repente empezamos a crear cosas en United Minds, ¿no? Y ahí me doy cuenta también de toda esta importancia. Obviamente, al final, proyectos como United Minds, si no fuera por esa red, por esa colectividad y ese apoyo, pues no existirían, ¿no? Al final son proyectos que morirían, o festivales que organizo, como es Conciencia Afro, al final depende todo el rato, ¿no? De la gente que colabora como voluntaria, de la gente que pone sus puestos ahí y nos da un poco ese contenido al espacio, ¿no? De la gente a la que yo contacto y decide venir, aunque la mayoría de veces es precariamente, y esperemos que no, ¿no? Creo que ahí también hay esa cosa comunitaria de muchas veces llegamos a un grupo, mira, pues nuestro caché es de 3.000, le digo, mira, pues podemos pagarte 1.000 y si va. Y aceptan, al final todo viene de esa colectividad, ¿no? Si no hay ese vínculo que te une, pues la gente no acepta venir por lo que vale, ¿no? Muchas veces de manera desinteresada simplemente donar ese dinero, ¿no? En ese sentido yo creo que es súper importante, ¿no? Por eso también el primer libro decido hacerlo así también. Me importa mucho, sobre todo porque en estas historias que yo cuento en los libros viene un poco también desde esta manera comunitaria de conocernos y entendernos y de estar ahí, porque yo también quería un poco romper esto de, o sea, por una parte, creo que en estos contextos, en el caso de Metamba Miago, yo pensaba de, bueno, es que si yo cuento mi historia, al final siempre tienden a decir, bueno, es que es un poco víctima, estás diciendo tal, pero si ya somos 13 mujeres que somos diferentes, porque también me parece importante eso, ¿no? Por un lado creo que está esa cosa de homogenizarnos, como, bueno, si tú piensas tú, pues todas pensáis igual. Mujeres negras mestizas, todas igual, tenéis este pensamiento, es como no pensamos igual, no hemos vivido igual, pero obviamente a la vez tenemos cosas que nos conectan y que nos hacen entendernos más las unas a las otras. Entonces, en este caso, para mí esa parte comunitaria ha sido vital, ¿no? Y creo que al final es un poco una de esas ramas súper importantes de todos los proyectos que hago, que sin esa colectividad y sin esa gente, pues es que ni siquiera ocurriría, ¿no? Se basan en eso, y más lo difícil que es en estos tiempos, ¿no? Vuelvo a repetir, porque yo sí que noto que el tema del COVID, como que de pronto esa distancia social y toda esa cosa, ¿no? Durante un tiempo ha hecho que todo eso fuera mucho más complicado, mucho más difícil. Hablaba ayer con alguien, con una compañera además esta compañera teníamos un colectivo en Valencia que era escuelita, antirracista, anticapitalista, y era un espacio súper bonito porque es que éramos mujeres de todas partes, donde era muy bonito porque también el trabajo era para nosotras, ¿no? Muchas veces haces un colectivo y haces trabajo para afuera, pero esto era muy para adentro, muy para nosotras. Era un espacio muy bonito donde sobre todo también me recordó como esta importancia con la infancia también, ¿no? Que muchas veces en este mundo tan adultocéntricos como no. Los niños, o sea, estamos en tiempos de bodas donde no pueden entrar niños, hoteles donde no entran niños, tal, donde no entran niños, ¿no? Entonces, ¿dónde queda la colectividad de lo comunitario si yo tengo que cuidar, ¿no? Pagar a alguien? Ya es el capitalismo para que cuide a mi hijo, ir a dejar a alguien, ¿no? Entonces, esto como que me recuperó toda esa colectividad, teniendo en cuenta como todos los perfiles, de dónde vengas, la edad que tengas, ¿no? Y los niños siempre eran bienvenidos en las charlas, siempre era alguien, bueno, si vamos a tal, yo me encargo de cuidar, ¿no? Y ocurrió algo además muy bonito con la escuelita, que me encantó, que nos invitaban a dar una charla en un contexto del MACBA de Barcelona,
y fuimos todas, o sea, y subimos todas, ¿no? Entonces era el escenario, claro, con de repente una persona, otra persona, 8 ahí sentadas, ¿no? Y de repente a mí me pareció, igual no hablamos todas porque no había tanto espacio, pero me pareció de repente como un acto súper bonito de colectividad y comunitario, decir, es que no queremos elegir a una, es que queremos salir todas, y todas las que hemos podido venir nos autoorganizamos con lo que pagaban, que era para una persona, para poder ir todas, y encima subimos todas al escenario, ¿no? Y creo que acciones como estas como que al final dejan una huella, ¿no? Y es algo que yo creo que es de mis mejores charlas que recuerdo, ¿no? No hablé casi, pero me encantó ese posicionamiento, ¿no? De decir, somos todas, somos un colectivo y estamos. Y bueno, quizás se retome por el COVID. Paramos, cada una se fue a su lugar y lamentablemente se perdió, ¿no? Pero es uno de estos espacios que recuerdo con muchísimo cariño y que, bueno, que ojalá se puedan retomar, ¿no? Y creo que es un modelo muy bonito para seguir teniendo. Quería haceros 2 preguntas muy concretas y muy fáciles. Bueno, fáciles no lo sé, pero que sí que se pueden resumir bastante para que nos dé tiempo a abrirlo al público y que pueda preguntar quien quiera. Y os quería preguntar, ¿os sentís más cómodos, más cómodas en espacios puramente políticos o puramente artísticos? Es decir, ¿qué espacios están, entre comillas, en Valencia, en el contexto Valencia, menos viciados? ¿Los que son solamente políticos y habitáis o los que son solamente artísticos?